Bueno, sabemos que está ahí, pero no sabemos en qué punto está, pero si viene es un gran jugador, ya lo sabemos, y será bien recibido y aportará competencia al grupo y bueno, será uno más. Bueno, eso ya se verá, el que tiene que decidir es el míster y lo que sí que sé es que va a haber más competencia, eso está claro, cuanto más jugadores haya, más competencia, pero en ningún caso voy a bajar los brazos ni nada por el estilo. Sí que és cert que hi ha molts jugadors, molta quantitat i jugadors de gran qualitat, no? Però ja et dic que jo confio en les meves possibilitats i continuaré entrenant fort, lluitant, i el que decideix és el míster. Ja li posarem les coses difícils. La competència el que fa és que tots els entrenos hàgim de sortir a tope i demostrar-li a l'entrenador que podem jugar, i això és el que porta al final els bons resultats per l'equip. Bé, a la pretemporada m'estic trobant bé físicament i estic content de com estan anant les coses. Esperem que continuï així. Sí, si ven Sergio, no sé si vindrà algú més, però bueno, a la plantilla s'està veient que podem fer una bona temporada i aspirar, de moment, en una zona tranquil·la, a veure si podem mirar més amunt. Sí, potser en relació de número sí que hi ha més jugadors a davant que darrere, però bé, no sé si es fitxarà algú més, però de moment em sembla que estem ben coberts i s'ha demostrat a la pretemporada. Sí, és un jugador molt important, ho ha anat demostrant els últims anys i seria un pal, no? Perquè bueno, un molt bon jugador i a part en el vestuari és el que dius, no? Que té un pes i bueno, a part que és un bon company i el trobarem a faltar.